I el projecte en si de Fundació Sergi d'Habitatge Social, que ofereix pisos a dones com jo, víctimes de violència de gènere, o millor dit, supervivents, doncs, ens facilita molt l'accés. El preu està bastant accessible i que ens facilita, no? per poder tenir un pis digne, per poder adquirir una mica més un grau d'autonomia, poder ser independent. El fet d'arribar al pis i estar tu i la teva família, jo crec que estaré explicant moltes hores el sentiment aquest de tranquil·litat, de seguretat, de poder estar en un pis que tu pots pagar al final del mes sense preocupar-te i sense que et faciliten molt l'accés, et faciliten molt els tràmits, l'acompanyament, l'assessorament. I jo, per la meva situació, la veritat, he estat acompanyada, m'han donat resposta en tots els moments que ho he necessitat i estic, la veritat, molt agraïda, molt contenta. Un cop has estat com a víctima amb l'agressor visquent la situació i tot això, ja ets víctima, però quan surts d'aquesta situació jo prefereixo aquest nom supervivents perquè ja has fet el pas més endavant. No cal posar-li sempre l'etiqueta per portar-lo tota la vida, soc víctima de violència de gènere. I ja el fet de tirar un pas més endavant, ets un supervivent, perquè ja has enfrontat a una situació, la veritat, molt poques dones que tenen la voluntat aquesta i el poder de tirar endavant.